Hola, benvinguts a aquestes prediccions meteorològiques i informació meteorològica per Akbar. A nivell general, què ha passat els últims dies? Després d'un estiu francament molt tranquil als oceans, sense pràcticament tifons o huracans, ara estem a l'altre extrem. Grans huracans com el Ian, que ha afectat Cuba, i aquí tenim aquestes imatges, per exemple, espectaculars. I aquest dijous ja va impactar la zona de Florida amb aiguats, amb vents fortíssims. Aquesta imatge és espectacular. És el moment en què l'ull de l'huracà de l'Ian impacta contra Florida amb vents de 250 km/h, categoria gairebé 5, dels més intensos dels últims 150 anys. A nivell de Catalunya també, aiguats, sembla paradoxal, però realment molta aigua a alguns llocs, però continuem tenint sequera. Imatges de Tarragona, del Tarragonès, del Baix Camp, de divendres passat, amb tempestes de 100, 150, 200 litres per metre quadrat, i les últimes hores també, per exemple, a l'Empordà, a les comarques de Girona. Tempestes molt fortes, però que no solucionen la sequera perquè són molt locals. Les conques altes dels rius doncs continuen mancats d'aigua. Necessitaríem això, una pertorbació, una dana, com la del setembre del 71, amb vents de llevant perquè plogués moltíssim. Potser en aquest cas va ploure massa. Anem a veure les prediccions per les properes hores i pels propers dies i comprovarem com encara aquest divendres quedarà algun ruixat residual al nord-est, temperatures força fresques, però després, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, temperatures cap a dalt, molta oscil·lació de la nit al dia i res de pluges. Més endavant, què passarà? Bé, de fet, tenim el Taiko aquí una miqueta nervioset, esperant la pluja, que no arriba, i els embassaments entre el 36 i el 37%. Més endavant, el que passarà és que tenim esperances al voltant del dia 8-9 d'una possible, no és segur, dana, amb tempestes més generals, i també al voltant de l'11-12. A veure si s'anima. Tenim aquest marge de possibles precipitacions. Els embassaments podrien remuntar lleugerament, però aquí estem sent molt optimistes. Tant de bo no ens equivoquem. Res més informació d'aquí uns dies.